Salvador, bombardí de la banda municipal de Castelló, i m'agradaria parlar-vos del meu instrument per a que pugueu conèixer-lo un poc millor. El bombardí, com veieu, és un tub enrotllat, fabricat en llautó o alpaca i en forma cònica. Vol dir que comença en un diàmetre més xicotet i a poc el seu diàmetre es va fent més gran fins a arribar a la campana, que és per on es projecta el so. Sol medir uns 2,5 metres i pesar uns 5 quilos. Els instruments d'un sol tub sonor deuen recórrer algun sistema per a obtindre els diferents sons. En el cas del bombardí, es modifica la longitud del tub principal mitjançant uns tubs addicionals. Amb un mecanisme de pistons, generalment hi ha 4 pistons, l'aire és conduït per dins d'estos tubs i amb diferents combinacions anem a trobar els diferents sons de la gamma. El seu diàmetre, en relació a la seva longitud, és gran. Per tant, el so del bombardí és dolç, càlid, molt expressiu, amb molta ressonància. Els primers bombardins van començar a construir-se cap als anys 1830-1840, fa ara uns 180 anys. Per tant, és un instrument prou recent. És un instrument essencialment de banda. El seu so el converteix en un instrument indispensable en aquest conjunt. Dins d'ella té principalment 2 rols. El primer i més important és com a instrument solista. Compositors i arreglistes prompte es van donar compte de les seves possibilitats i van escriure fantàstics solos per a aquest instrument, com Sousa, Strauss o Holst. El bombardí té una espècie de qualitat vocal que el fa tindre una certa similitud amb un cantant baríton. Per tant, en les seleccions de sarsuela té un paper molt important, ja que sol portar les parts de solista d'aquest cantant. En un segon rol, encara que pertany a la família del vent metall, el bombardí sol reforçar o doblar a qualsevol secció d'instruments. Es mescla molt bé en totes les seccions de la banda. Sol fer d'enllaç entre el vent fusta i el vent metall. Cal dir també que té un paper important dins de les transcripcions orquestrals, ja que per la seva ressonància és considerat com el cello de la banda. Dins de l'orquestra simfònica no ha tingut cabuda fixa, encara que sí que de vegades alguns compositors han composat parts per a ell. El bombardí, amb el seu encant, crec que és un dels instruments que més ha evolucionat aquestes últimes dècades, tant pel que fa a la seva tècnica com pel que fa al seu repertori. Bé, espero que vos hagi paregut interessant. Ja per acomiadar-me només vull desitjar-vos molts ànims a tots i espero que puguem trobar-nos prompte disfrutant de la música.